Torna el cicle de les veus de la paraula i ja són 10 anys de poesia recitada. Organitzat per l'Associació Pentagrama i amb la col·laboració de l'entitat municipal descentralitzada de Valldoreix, aquest cicle ha omplert de poesia al Casal de Cultura i aquest any, per donar el tret de sortida, dos dels autors més coneguts de casa nostra, Sagarra i Maragall. Ho fem usat d'altres vegades i amb ses companyes, no? Bé, tota sola. Amb una decoració senzilla, amb la veu i amb alguns instruments, les veus de la paraula pretenen acostar l'art de la poesia. El silenci dels prats i en la ribera fan dringar l'escallot mentre pastura l'herba fresca a l'atzar. Ella cauria. Topa de morro en l'esmolada pica i recula afrontada, però torna i baixa el cap a l'aigua i veu calmosa. Veu poc. I pel mes de març, una cita especial, l'homenatge a Montserrat Roig quan se celebren 20 anys de la seva mort. Hi haurà també un recordatori de dos escriptores que aquest any passat ha fet 20 anys de la seva mort, la Maria Aurèlia Capmany i la Montserrat Roig. I per l'abril, el màxim exponent de la generació del 98, Antonio Machado, juntament amb un recital de cançó. És un programa de dos parts. Una serà poesia d'Antonio Machado i l'altra serà cançons amb la Joana Vilaplana, i portarem, segurament hi haurà l'Alba Roda amb la guitarra, hi haurà unes castanyoles de Joan Foses de Rubí, hi haurà un pianista, estarà acompanyat musicalment. I per posar punt i final, Jacques Prévert, històries i paraules. Un espectacle, per cert, on la música jugarà un paper destacat. És un programa que ja fa alguns anys es va fer aquí, l'hem variat totalment, la música no té res a veure, serà música francesa, serà amb saxo, com vam fer ja fa dos anys que fem coses amb saxo, i a més ho farem amb una actriu de l'Hospitalet, col·laborem amb un grup de l'Hospitalet i serà una cosa completament diferent de lo que jo. Amb aquesta programació es vol donar visibilitat a la poesia, un art encara desconegut per molta gent.